L'Escó va perdre amb el líder Redis per 1-4 en un partit que es va posar costa amunt en els primers minuts. Va ser una jornada en què, tot i la derrota, els esconencs van certificar la permanència a la primera catalana, donat que el Molins de Rei va guanyar al Cambrils. Els homes de Jordi López van rebre un jarro d'aigua freda només sortir al terreny de joc. Al minut 6, els rosencs van enviar una passada en llarg a Oribe, que va superar Lluc amb una vaselina. Un gol molt protestat pels esconencs per un possible fora de joc que no es va assenyalar. Posteriorment, Pol Benito va entrar dins l'àrea per posar el 0-2 al marcador. Amb el resultat advers, els verds van anar millorant amb el pas dels minuts, però sense trobar el camí del gol. La segona part va començar amb un Escó que volia retallar distàncies i amb l'equip del Baix Camp ben situat sobre el terreny de joc. Al minut 61, Pol Benito va tornar a marcar després d'una jugada d'estratègia en una falta a la frontal de l'àrea. I al 75, Sergi Moreno va aprofitar una pilota en profunditat per posar el 0-4. Finalment, Jani anotaria el gol riberenc des del punt de penal al minut 81. És un gol polèmic, no ho sé, el Línier diu que és clar, que no és fora de joc. Bueno. Aquest gol ens ha fet mal. Sí que és cert que ens ha fet mal. Era un gol pues, molt matiner, en una jugada polèmica matiner, però al final Oribe defineix bé i nosaltres crec que 3 minuts més tard tenim una molt clara sense porter i no la fem. I aquest jo crec que és al final és el resum, que al final el Reus pues, és un superequip, un equip molt fort i nosaltres pues, realment en els moments claus no hem estat precisos, hem pogut empatar, hem pogut fotre l'1-2 en una acció molt clara, també molt aviat després del seu gol, i tampoc l'hem fet, i al final pues, hem sortit bé a la segona part. I amb una jugada de pilota parada, que era on no podíem matar, pues, ells han fet el tercer i allí sí que s'ha acabat.